Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu, l'últim vídeo d'aquest cap de setmana boig on hem arribat als 100 vídeos al canal de Sortiu i Disfruteu. En aquest vídeo analitzarem el sorprenent empat, si més no, del Real Madrid al Santiago Bernabéu davant del Girona, un Madrid que recupera el lideratge però que veu que el Barça està només ja un punt. De fet, el Barça, ni que sembli metafòric perquè encara queda molta lliga, torna a dependre d'ell mateix per guanyar el campionat de la Lliga. Com dèiem, avui el Real Madrid que no ha pogut materialitzar les ocasions, hi ha hagut polèmica, en parlarem, és força possible que el penal del Madrid, el penal d'Asensio no ho sigui, penal que ha transformat Stuani a 10 minuts pel final. És un penal polèmic perquè encara no es té clar quines mans s'han de pitar i quines no. És aquest l'únic motiu per la polèmica. Aquestes mans o són mans o no són mans. Quin és el problema? Que hi ha vegades, com avui, que es piten mans i altres que no se'n piten. Per mi és penal, si més no dubtós. Òbviament ja està pitat, ja està executat, ja està marcat, el partit ja s'ha acabat, però si més no la polèmica està servida en aquest empat. Empat que per cert ens ha deixat l'expulsió de Toni Kroos, la primera des que és professional. El van expulsar una vegada quan jugava a juvenils i ja està la primera expulsió del jugador alemà. I com dèiem avui, el Real Madrid, tot i la baixa de Karim Benzema i Tchouaméni d'última hora, hagués pogut no guanyar el partit, sinó que golejar el Girona amb un gran nombre d'ocasions. Els d'Ancelotti, que avui han sortit amb Courtois a la porteria, Carvajal, Rüdiger, Alaba, Mendy a la defensa, Camavinga, Modric, Kroos al mig del camp, Vinicius, Rodrigo i Valverde com a homes més avançats. Ha descansat Militao, que poder és l'únic titular habitual que avui no ha jugat. En línies generals del partit, el Madrid no ha fet un mal partit. Poder avui ha estat més apagat Valverde, que en els últims partits destacava més, doncs avui no ha estat tan diferencial. Ha faltat el seu gol a l'últim minut per acabar-se enduent la victòria. Vinicius tampoc no ha fet un excels partit, però és veritat que ha marcat i el seu gol donava la victòria momentània al Madrid quan al 70 ha pujat al marcador. És veritat que després Stuani acabaria empatant 10 minuts després, però en línies generals un Madrid força irregular, amb bons i mals moments. No ha patit excessivament. És veritat que el Girona ha tingut alguna ocasió, però cap claríssima. El Madrid ha tingut el control del partit i ja ho veurem després en les estadístiques. Ha estat molt superior, ha xutat moltes vegades el conjunt de Carlo Ancelotti, que aquest és el típic partit que se li pot complicar al Madrid, però que de cada 10 n'empate un o dos, com és per exemple també el cas del partit davant de l'Osasuna. S'hi assembla bastant el partit, el Madrid-Osasuna s'assembla bastant a aquest Madrid 1, Girona 1. La qüestió és que el Madrid deixa escapar 2 punts. Segons el Madrid, moltes queixes per l'àrbitre, però com dèiem, el partit ja està acabat i el Madrid ha empatat. Toca ara parlar del Girona. Avui l'equip de Mitchell, que ha sortit amb Gazzaniga a la porteria, Santi Bueno, David López, Miguel Gutiérrez i Arnau Martínez a la defensa, Oriol Romeu, Àlex García i Ángel Herrera al mig del camp, Tati Castellanos a dalt, i pels carrils Jan Couto i Valeri. Bon partit del Girona, bon partit, per cert, un jugador que em sembla extraordinari, que es diu Àlex García, està fent una temporada magnífica. Avui Stuani ha estat suplent i ha aprofitat la seva oportunitat més que mai per donar un empat que té sabor a victòria, que té sabor a glòria per el Girona, que estava començant a patir, que s'estava començant a veure enfonsat amb la classificació. Doncs aquest empat el fa sortir del descens i fa que el Sevilla, després d'haver jugat 12 jornades, sigui l'equip que marqui el descens amb només 10 punts, sí, només 10 punts del Sevilla, que està en una situació molt i molt crítica. Estadísticament el partit podem veure la superioritat: 19 xuts del Madrid per 8 del Girona, 6 entrepals d'Ancelotti per 2 del Girona. Possessió força repartida, tot i que pel Madrid, amb 58-42. Moltes passades de tots dos equips. Ha estat un partit força ràpid, amb una gran precisió, i un partit dur, 16 i 8 faltes per banda. El Real Madrid, com dèiem, que ha protestat molt i molt l'actuació arbitral.
Com hem dit, si més no, polèmica en aquest definitiu Madrid 1, Girona 1. Si us ha agradat el vídeo, deixeu el vostre like i subscriu-vos al canal i recordeu, sortiu i disfruteu!